hem combinat a les dues parts a entendre's, a seure, a tornar a la taula de negociació, a reprendre la feina, la feina feta, perquè és evident que ara mateix hi ha, eh, les posicions estan molt encontrades, no? hi ha una distància gran entre les dues posicions, però creiem que hi ha un camí eh, per recórrer de cara a l'entesa i la convocatòria, la convocatòria de vaga no és un escenari desitjable que pugui ajudar a arribar a, a, arribar a acords.